Maripau Spirit. Connectem amb Maripau, sisplau. Tenim tots els... Tenim tots preparats? 25 i canviarem Ai! deixarem Ojo, ojo! a l'any 1900. 2025. Primer sonen els 4 quarts. Directament des de Das. Aviam. Així que cada gra de raïm Els quarts. correspon a una campanada diferent. Vinga. 7, 5, Ai, quina emoció. 4, 3, 3, 2, 1... No. 0. Són els quarts, això. No? Maripau! Adéu. Adéu. 1900. 2024. Ara, quart. Primer quart. Segon quart. Sabeu com va això, no? Cada any és el mateix, eh? Ara... Quart. Una. Campanada. Segona campanada. Tercera, i ara continuem vostès. Ja passa ella, ja. Hòstia, 7, 8, 9, 10, 11, 12... Feliç no! Bon any! La serpentina! Feliç no! Hòstia! Gràcies! Gràcies a tota la gent que ha participat. Avui ser millor català aquest 2024 que ha vist néixer aquest programa que ens farà millors a nosaltres i a Catalunya! M'he hiperventilat. Gràcies a tots i totes! Un fort aplaudiment per vosaltres. Ens veiem el 2025 Dani Morlà! intentant ser millors catalans. Fort aplaudiment per Reventós. Al Gep, a la Maria, al Guillem i a A tots Guillem, vosaltres. al Maria Gràcies. i a tots vosaltres per fer millors catalans. A un de cavall i un menorquí. Moltes gràcies. Maripau, calla ja, hòstia, passada. No li dius això a la Maripau? Ai, perdó. Vale. Hiperventilat, tio. Ah, sí? No, he tallat. El primer anunci de l'any. És veritat, tenim que fer el primer... Sí,